Donarem pas ja a l'última ponència, que ve a càrrec de l'Estrella Olmedo. L'Estrella Olmedo és investigadora de l'Institut de Ciències del Mar a Barcelona, que és un centre del CSIC, del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, i l'Estrella ens parlarà del repte de com mesurar la salinitat dels oceans a partir d'imatges de satèl·lit. Moltes gràcies. L'Estrella, quan vulguis. Moltes gràcies, Albert. I m'agradaria unir-me als agraïments, en primer lloc, a la Societat Catalana de Matemàtiques per convidar-me a fer aquesta xerrada. En segon lloc, als ponents, perquè han estat unes xerrades, totes elles, molt enriquidores per mi. I, per suposat, en tercer lloc, a tots els participants, perquè, a més, aquesta és l'última xerrada i entenc que tots estareu molt cansadets i amb moltes ganes de dinar. L'Albert em va escriure i em va convidar a fer la xerrada. Em va fer una il·lusió molt especial. Primer, perquè li tinc un carinyo molt especial a la Societat Catalana de Matemàtiques, perquè en el 2003 em va donar un premi quan estava fent el treball final de DEA, que era com el treball de tesis, abans de, el treball de màster abans de fer el doctorat. I bueno, això va ser un estímul molt gran per acabar la meva tesi. I en segon lloc, perquè bé, jo vaig fer la tesi en la Universitat de Barcelona de Matemàtica Aplicada, en el grup de Sistemes Dinàmics, del Carles Simó, que aprofito per fer-li una gran abraçada des d'aquí, sota la direcció de l'Àngel Jorba. Però diria, abans quasi d'acabar la tesi, bueno, vaig anar a parar a una empresa privada i una mica el meu paradigma va canviar, com explicava la Dolors en la seva xerrada d'obertura, i vaig passar d'un entorn on només hi havia matemàtiques a un entorn molt interdisciplinari en el que havia de treballar amb companys que eren informàtics, enginyers, físics, etc. No? Pues molt bé. Per tant, fer aquesta xerrada sobre matemàtiques em fa especial il·lusió. Molt bé, doncs jo us volia parlar de lo que faig actualment en el Departament d'Oceanografia Física, com ha dit l'Albert, i el que faig és mesurar la salinitat superficial del mar a partir de dades d'observació de la Terra. Què és la salinitat de l'oceà? La salinitat és la concentració de sals iòniques de l'aigua del mar i típicament l'aigua del mar té uns 35 grams de sals per cada quilogram d'aigua. Això, aquesta unitat de grams de sals per quilograms d'aigua, és el que també es diu practical salinity units. I es diu que és superficial perquè els satèl·lits ens estan donant una mesura de lo que seria els primers centímetres de la capa d'aigua. Però, evidentment, hi ha salinitat en tot el que és la columna d'aigua dels oceans. Doncs bé, amb aquesta imatge, amb aquesta animació, podeu veure que la distribució de la salinitat en els oceans no és homogènia. Hi ha, bueno, típicament està variant entre uns 32 grams per quilogram, és a dir, 32 PCUs a 38 PCUs, i veiem com, per exemple, l'oceà Atlàntic és més salat, està representat aquí en vermell, o sigui, té unes concentracions de sals més elevades que, per exemple, l'oceà Pacífic. I també podem veure com prop dels continents, especialment prop de les desembocadures dels rius més grans, les concentracions de sals són més baixes, i això és perquè hi ha un aport, una aportació d'aigua dolça que venen dels grans rius, no? Com, per exemple, en aquest cas, l'Amazones, el Congo i tots aquests rius indis, etc. Vale, hem d'esperar que acabi. Vale, i per què és important la salinitat? En primer lloc, perquè la salinitat, juntament amb la temperatura, tenen un paper en la circulació oceànica. Tant la salinitat com la temperatura de l'aigua determinen la densitat de l'aigua, de manera que aigües més calentes tenen una densitat més baixa que aigües més fredes. I de la mateixa manera, aigües que tenen una concentració de sal més elevada, que tenen més salinitat, són aigües més denses que aquelles aigües que tenen una concentració de sal més baixa.
que llavors són menys denses. De manera que canvis en la salinitat i la temperatura de l'aigua produeixen canvis en la densitat. I aquests canvis en la densitat fan que hagi provoquen moviment de les aigües. De manera que les aigües que són més denses pesen més, típicament s'enfonsen, i les aigües que són menys denses tendeixen a flotar. I tot aquest joc de canvis de densitat produeixen el que s'anomena la circulació termalina. La circulació termalina és una corrent que connecta les aigües de tots els oceans. De manera que això significa que està connectant o que hi ha un intercanvi de calor, un intercanvi de nutrients i per suposat això té un efecte sobre el clima perquè porta aigua calenta a zones que tenen aigües fredes on tenen aigua calenta i per tant d'alguna manera és un regulador del nostre clima. Però a més, la salinitat superficial del mar té un paper molt important com a traçador de canvis en el cicle de l'aigua. Els oceans són el motor del cicle de l'aigua, perquè el 85% de l'evaporació es produeix en els oceans i el 77% de la precipitació torna a caure en els oceans. Bé, tot aquests canvis d'evaporació i precipitació deixen marca en la salinitat superficial del mar. Per què? Perquè quan s'evapora l'aigua que s'evapora és dolça i, per tant, fa créixer la concentració de sal en aquelles zones on s'ha produït l'evaporació. I de la mateixa manera, l'aigua que precipita també és dolça, de manera que quan precipita sobre una àrea de l'oceà, decreix la concentració de sal i, per tant, podem veure el que es diuen anomalies negatives de salinitat. Però no només la salinitat permet traçar canvis en evaporació i precipitació, sinó també ens permet traçar canvis en el gel. No? Quan el gel es degela, produeix una aportació d'aigua dolça i, per tant, baixa la concentració d'aigua al voltant d'on s'ha produït aquest degel. I de la mateixa manera, quan l'aigua es congela, deixa anar una quantitat de sal i, per tant, incrementa la salinitat al voltant. Doncs bé, necessitem mesures tant de temperatura com de salinitat, però en particular de salinitat, per poder fer les prediccions del clima, per fer prediccions del cicle de l'aigua, etc. Per què les necessitem? En primer lloc, perquè els models, no, que típicament funcionen com a resolent equacions diferencials, integrar-les en el temps, i això és el que ens permet fer prediccions, necessiten mesures per millorar aquestes prediccions, perquè típicament les equacions diferencials que ens modelen la realitat tenen algunes limitacions que s'han d'anar corregint a mesura que assimilem dades de mesures. I per altra banda, perquè les mesures ens permeten entendre millor la realitat i, per tant, definir millors equacions que siguin més acurades. Com a un comentari, em dic que aquí quan he parlat de models, poso que es tracta de fer unes integracions, unes equacions diferencials per poder predir, però no només es tracta d'això, aquí també hi ha un gran auge dels mètodes que ha explicat prèviament Petya, de models de deep learning per predir canvis en el clima o events extrems, o etc. Bé, doncs si mirem quantes mesures tenim de l'oceà i, per exemple, ens fixem a la temperatura de l'oceà, veiem que tenim mesures des del 1770. I aquestes mesures, evidentment, doncs, han anat evolucionant, no? No només els vaixells on es prenien, sinó tota la instrumentació. Però m'agrada, per exemple, posar aquest esquema, que és el 1770, i que és del Benjamin Franklin i Timothy Folger, que ens descriu una corrent que és molt important, que és la corrent, el Gulf Stream, la corrent del xorro de Nord-Amèrica, perquè
suposo que arribar a descriure aquest fenomen en aquella època devia implicar un gran esforç a nivell de mesures, de prendre mesures, d'entendre amb poques mesures com funcionava aquest patró de circulació. I m'agrada perquè podem comparar ara com veiem aquest corrent del golf amb una sola imatge de satèl·lit. Com en el 1770 ja s'entenia d'una manera general, però bastant bé, com funcionava i ara doncs podem entendre molts més detalls, no? I ser molt més precisos en la descripció d'aquest corrent amb els satèl·lits. Bé, doncs, si mirem a les observacions de salinitat, la situació no és tan optimista, en el sentit de que no s'havien fet, no s'han fet tantes mesures de salinitat com de temperatura. Si mirem la quantitat de mesures que teníem fins a l'any 2009, podem veure que hi havia moltes regions de l'oceà on pràcticament no s'havien pres mesures de salinitat fins aquell any. En el 2001 canvia una mica el paradigma i comença un sistema d'observacions que es diu Argo, que es tracta de llançar a l'oceà unes boies que van a la deriva i van prenent mesures de temperatura i salinitat en tota la columna de l'oceà. Llavors, comença el sistema en 2001, però fins al 2009 no es comença a tenir com un panorama més global de lo que serien les mesures de temperatura i salinitat. De manera que avui en dia tenim un panorama com el que marca aquest mapa, que cada punt correspon a una mesura, o sigui, això és un mapa de les mesures que tenim, que podem disposar d'elles en un interval de 9 dies, mitjançant aquest sistema de flotadors Argos, i podem veure, bueno, que no està gens malament el panorama, tenim mesures més o menys a tot arreu, però si mirem una mica més en lupa, al final això són punts puntuals, no tenim imatges sinòptiques, i a més hi ha moltes regions on els Argos no arriben. Típicament, aquestes regions són les regions més costeres, més quan s'apropen al continent, perquè la plataforma és molt més somera, llavors el flotador Argo que va prenent mesures en tota la vertical xoca, diguéssim, amb la plataforma i no pot accedir a prop dels continents. I tampoc pot accedir en general a prop del gel. Clar, des del punt de vista de la salinitat, les zones continentals on hi ha totes les descargues d'aigua dolça i totes i les zones prop del gel són zones que són molt interessants per conèixer la dinàmica de la salinitat. Llavors, la qüestió és com podem passar de mesures que són al final esporàdiques i puntuals a unes mesures sinòptiques i continuades. Doncs fent servir els satèl·lits d'observació de la Terra. Bé, els satèl·lits d'observació de la Terra, en particular els sensors passius, el que fan és mesurar la radiació que emet la Terra a diferents freqüències. És a dir, la Terra està emetent ones, que aquestes ones tenen diferents característiques, diferents freqüències, i depenent de la freqüència que nosaltres mesurem, nosaltres podrem derivar una variable o una altra. Per exemple, si ens fixem en aquest rang de freqüències, correspon al rang visible, això vol dir que bàsicament el que veiem són fotos de l'oceà. I què fotos, el color de l'oceà. I quina variable podem derivar a partir del color de l'oceà? Bé, el color de l'oceà ens dona informació sobretot de concentracions de clorofila, a part d'altres coses, no? Bé, a més de les diferents variables que podem recuperar depenent del rang o de les característiques d'ones que ens fixem, a més, la cadena de processament de la senyal té unes dificultats o unes altres. Per exemple, aquí he posat la dificultat de l'atmosfera, és a dir, no totes les freqüències, no totes les ones, l'atmosfera és transparent per elles. De manera que, en molts casos, no tindrem observació quan hi ha núvol, per exemple. No? Vale, doncs, per mesurar la salinitat, la banda que fem servir és la que es diu la banda L. Que, per què? Per dues raons, bàsicament. La primera és perquè, en principi, la banda L havia d'estar lliure
era una banda lliure i, per tant, es podia, no hi havia interferències en aquesta banda, i, en segon, perquè és una de les bandes més sensibles als canvis de salinitat superficial. Bé, si mirem els diferents variables com el color, la temperatura, el nivell del mar, el vent superficial, podem veure que tenim mesures de satèl·lit de totes aquestes variables des de fa més de 30 anys. Es parla de sèries climàtiques quan es tenen sèries temporals de més de 30 anys, perquè molts processos climàtics tenen una freqüència que són de 10 a 30 anys i, per tant, es necessiten 30 anys per poder-los entendre. Però, en canvi, la salinitat és una mesura que es pren des de satèl·lits des de fa relativament poc, des de l'any 2010. Des de l'any 2010 hi ha hagut tres missions dedicades a mesurar la salinitat superficial dels oceans. La primera va ser SMOS, que es va llançar en 2009 i que no comença a donar mesures fins al 2010, i que és una missió europea que encara està viva i és de la que us parlaré jo. En el 2011 es llença una missió que és conjunta americana i argentina, de la NASA i Argentina, que fa fallida en el 2015. Però just un parell de mesos abans, també la NASA havia llançat una segona missió per mesurar la salinitat superficial del mar, es deia SMAP, que encara està donant mesures. Bé, us presento l'instrument d'SMOS. Com us dic, SMOS va ser la primera missió que tenia com a objectiu principal mesurar la salinitat superficial dels oceans sobre els oceans i la humitat del terra sobre els continents. I va ser una missió molt challenging perquè per primera vegada es posa en òrbita un radiòmetre d'interferometria per observar la Terra. Fins a llavors els radiòmetres d'interferometria s'havien posat sobre la Terra per mirar cap a les galàxies, etc. Però en aquest cop es llença cap a l'aire i es mira cap a la Terra, no? Això, bueno, va ser tot un repte a nivell de com processar aquestes dades, no? Dir que les altres dues missions que mesuren salinitat, de fet, van fer una tecnologia molt més simple, que consistia en una antena molt grossa. La de SMAP, per exemple, és una antena d'uns 5 metres que va rodant i a partir de rodar crea aquestes imatges. En el cas de SMOS, com podeu veure, es tracta de tres braços on en cadascun d'aquests tres braços hi ha tota una sèrie d'antenes i a partir de les correlacions de la senyal que reben aquestes antenes es construeix la imatge sintètica que podeu veure. Bé, com dic, el processament de la senyal d'aquesta missió va ser tot un repte i al començament van haver-hi moltes, moltes dificultats. I els mapes tenien una pinta com aquesta. En primer lloc, es va veure que s'havien de fer unes calibracions depenent de la posició de l'antena, perquè si no els valors de salinitat que s'estaven recuperant no tenien sentit. En segon lloc, es va veure que aquella banda L, que s'estava fent servir per recuperar la senyal, no estava realment lliure, hi havia moltes fonts d'interferències, principalment donades pel sector militar, que feien referències i estaven degradant la qualitat de la imatge, de les mesures, no només en el lloc on hi havia la interferència, sinó que destrossaven la imatge molts més quilòmetres més enllà de lo que era la font puntual que feia la interferència. I d'altra banda, es va veure que la senyal estava degradada a la costa, però a la costa no volia dir el píxel de la costa, sinó a 800 quilòmetres de la costa, que era una barbaritat. Tenia un error
que ve donada de la transició brusca, no? de la temperatura de brillantor, que és el que està mesurant el satèl·lit, ara ho veurem, sobre la Terra, que és més elevada, i la temperatura de brillantor de l'oceà, que és més baixa. Això produïa uns errors sistemàtics molt grossos, fins a 800 quilòmetres allunyats de la costa. I a més, això ja se sabia a priori, però va quedar més patent, que en les zones polars, que tenien un interès especial, perquè amb el canvi climàtic hi ha un degel, aquest degel està portant molta aigua dolça, i hi ha un interès especial en conèixer, entendre quin impacte té aquest, primer monitoritzar i després entendre l'impacte d'aquest increment d'aigua dolça provinent del desgel. Doncs bé, era complicat recuperar la senyal allà perquè la senyal perd sensibilitat a la salinitat quan l'aigua es frena. Bé, però amb el pas dels anys, després de 7 o 8 anys de missió, hem aconseguit millorar molt la qualitat dels mapes d'SMOS. Mireu la diferència, no? Vale. Bueno, hem millorat tant, diguéssim, que ara som capaços de recuperar senyal amb sentit geofísic en el mar Mediterrani, que en quan es van obtenir els primers mapes d'SMOS era algo impensable perquè tot era contaminació de costa, bàsicament. I no només al Mediterrani, també en el mar Bàltic, que és molt complicat perquè la costa és molt complicada, i a més l'aigua és molt, molt freda i es congela la meitat de la conca a l'hivern. El mar Negre també és molt complicat perquè és una zona on hi ha moltíssimes interferències de radiofreqüències per tots els problemes bèl·lics que hi ha al voltant. I també hem estat capaços de treure salinitat a prop dels pols i veure com realment tenim aquesta impremta d'aigua dolça que va jugant amb el gel, no?, d'alguna manera. Bé, i això és un resultat super, super, super recent, del qual estem super, super, super orgullosos, i que a priori pot semblar una xorrada, que és que hem vist realment, després de molts anys, aquest any, hem vist que la salinitat superficial mesurada pel satèl·lit, la seva dinàmica és diferent a la superficial, és a dir, la dinàmica als primers centímetres és diferent a la dinàmica en els primers metres, que és la mesura que ens donen els sensors de camp, els sensors que van llançats pels vaixells. I, per tant, es tracten de dues mesures que són molt complementàries, sent la salinitat superficial la que és més sensible a les interaccions d'energia entre l'atmosfera i l'oceà. Bueno, i la pregunta és, com hem aconseguit millorar la qualitat de les mesures de salinitat d'aquest SMOS i quin paper juguen les matemàtiques en aquesta millora? No? Bé, doncs la cadena de processament de les dades de SMOS típicament es parteix en nivells de processament, no? De manera que el satèl·lit ens dona unes mesures crues. En el nivell 1, aquestes mesures es tradueixen a temperatures de brillantor, que no són temperatures calent-fred de l'oceà, sinó és un altre tipus de temperatura. Aquestes temperatures de brillantor es tradueixen a salinitat en el nivell 2, salinitat en la passada satèl·lita. És a dir, els diferents snapshots, no?, que són aquestes imatges, es van movent a mesura que el satèl·lit es va movent i totes les traces de satèl·lit, no?, calculem les salinitats en cadascuna de les traces de satèl·lit per separat, en el nivell 2. En el nivell 3, simplement s'acumulen les salinitats en una malla i es dona un mapa de salinitat, i el nivell 4 consisteix en intentar millorar aquests mapes ja afegint altres coses que no siguin pròpiament les mesures de que ens dona SMOS. Bé, doncs el que queda de xerrada, el que m'agradaria és explicar-vos una mica alguns algoritmes, de fet, els algoritmes que hem anat desenvolupant en aquest nivell 1, en el nivell 2 i en el nivell 4.
Bé, en el nivell 1, per passar de mesures crues a temperatures de brillantor, simplificant molt el concepte, el que fem és aplicar una transformada discreta de Fourier. I mitjançant això aconseguim tenir temperatures de brillantor. Bé, el que passa és que quan apliquem aquestes transformades de Fourier a la nostra imatge i dintre de la imatge tenim transicions sobtades, com per exemple les que produeixen aquestes fonts d'interferències, com per exemple aquesta, aquestes interferències es propaguen i es repeteixen i creen unes ondulacions i unes cues que degraden la qualitat de tota la imatge, com el que us havia explicat abans, no? Que aquesta degradació fa que hi hagi moltes regions de l'oceà en les que no es pugui recuperar la sanitat. Doncs bé, nosaltres vam proposar un algoritme per reduir aquest tipus de contaminació. Com? Partint de la hipòtesi de que tenim una senyal geofísica, que és una senyal que és suau espacialment, i de manera que la senyal que de major freqüència és la contaminació que ve donada per la propagació d'aquest tipus d'interferència. I per tant, el que nosaltres volem trobar són els punts on la dispersió de la imatge és mínima, que es correspondrien aquí. És a dir, si la imatge fos unidimensional, nosaltres el que estaríem buscant realment serien els punts d'inflexió. Vale. I com funciona en el cas de la nostra imatge, que no és unidimensional? Bé, els píxels esmós són hexagonals, de manera que la nostra malla és hexagonal. Llavors, el mètode consisteix de manera simplificada en tres passos. El primer, el que fem és sobremostrejar la senyal amb un factor 9x9. És a dir, a cada píxel el sobremostregem i ara amb un factor 9x9. Com ho fem? Això ho fem a partir de transformada inversa i transformada directa de Fourier. De manera que si la imatge inicial tenia uns 64x64 píxels, la sobremostrejada la tenim en aquest 64x9x64x9 píxels. I com veieu, la imatge està com més definida, diguéssim, no? Podem definir més on estan els màxims i els mínims de la senyal. Si fem un zoom, el que veiem aquí és, no sé si veieu que hi ha uns punts blancs. Aquests punts blancs correspondrien a la imatge supermostrejada, on estem agafant la senyal en la malla original. I sembla que no sigui una malla regular, però sí que ho és, perquè és una malla hexagonal. I si veieu aquí, teniu és triangular, veieu? Tots els punts estan presos de manera regular. Llavors, nosaltres, en realitat, el que volem és seleccionar aquells punts on la distorsió és mínima, és a dir, seria els punts que aquí estan com en blanc. Com ho fem? El primer pas que fem és buscar aquells subpíxels en els que fa mínim en la Laplacià. Busquem quin és el píxel que té mínim en la Laplacià. Quan fem això, què vol dir la Laplacià en aquest cas? El que vol dir és el punt que, amb el promig de valor dels seus 6 veïns, la diferència entre ells és mínima. I veiem que quan fem aquest primer pas, passem d'aquesta malla regular a aquests punts. Ens hem acostat a aquestes línies on volem mostrejar, però no estem ben bé allà. Llavors passem al tercer pas, que és que busquem els subpíxels tals que amb els veïns grossos fan mínims en la plaça. I això és un procés iteratiu. Llavors, quan acabem el procés iteratiu, veiem que estem bastant allà on volíem estar, és aquí, en sobremostrejat. De manera que si passàvem d'aquesta imatge original, típicament en el processador nominal no es treballa amb aquesta imatge original, però s'aplica un filtre, que era aquest, que no és el que he explicat jo. Aquest seria aplicant un filtre. Veiem que després d'aplicar el filtre encara hi ha restes d'aquestes contaminacions per RFI.
Doncs el mètode que hem explicat primer ens portaria aquí, després del primer pas, del segon pas, i quan apliquem el mètode iteratiu ens quedem amb aquí, o on les cues les hem mitigat bastant. Bé, aquest mètode l'hem aplicat, hem avaluat quin és l'impacte d'aplicar aquest mètode en l'oceà i veiem que hi ha una reducció del soroll en un 25%. I en zones molt afectades per les freqüències de, per les interferències de radiofreqüència, com el Mar Negre, aplicar aquest tipus de tècnica ens permet guanyar un 80% de les recuperacions en aquesta conca. Teniu en compte que aquest és un dels llocs on hi ha més contaminació d'aquest tipus. Bé, anem a veure com fem, com passem de les temperatures de brillantor a les salinitats. Per fer-ho, el que fem servir són mètodes d'inversió. I el que necessitem és, per una banda, un model geofísic de la senyal i, per altra banda, una funció cost per minimitzar la salinitat. Bueno, ara ho veureu. Llavors, què és el model geofísic? Bé, necessitem un model que ens modeli què és el que rep el satèl·lit. Què rep el satèl·lit? Bé, en primer lloc, i la senyal principal, és la emissió del mar. La emissió del mar es divideix en dos parts. El que seria la radiació que emet quan el mar està pla i la radiació corresponent a la rugositat del mar. La radiació que emet el mar pla depèn de la temperatura física del mar, calent fred, i de la salinitat. Mentre que la rugositat del mar, l'emissió de la rugositat depèn també del vent. Depèn de com és el vent, la rugositat serà d'una manera o d'una altra. Però a part d'aquesta emissió principal, no, que seria la senyal que intuïtivament esperem rebre, estem rebent altres contribucions. Quines? Estem rebent la contribució de la radiació de la reflexió de la galàxia, la reflexió del Sol, la reflexió de la Lluna, la reflexió de l'atmosfera. L'efecte de l'espuma també ens modula la senyal. I després, un cop la senyal viatja cap a l'antena, sofreix una sèrie de transformacions. I tot això s'ha de modelar. I al final tenim una funció que és la que ens diu com hauria de ser la senyal que estem rebent. De manera que per recuperar la salinitat, el que fem és definir una funció de cost. I diu, jo tinc aquesta mesura, la meva mesura hauria de ser aquesta, veiem quina és la salinitat que fa mínima aquest residu, aquesta diferència. Bé, com veieu, això és el model geofísic que us explicava abans, no és tan senzill en el sentit de que no només depèn de la salinitat. Ja us havia mig dit que depèn de la temperatura física del mar, depèn del vent, perquè depèn de la rugositat, depèn de l'angle d'incidència, depèn de com el satèl·lit estigui mirant a l'oceà, etc. Llavors, em podeu preguntar, bueno, o sigui, la nostra incògnita és la salinitat, però estàs necessitant aquí la temperatura física del mar, estàs necessitant el vent, com ho fas? Bé, agafem dades auxiliars. Típicament, agafem dades de models de predicció que ens donen a curt termini. Models de predicció a curt termini, que ens donen els valors de la temperatura física, del vent i d'altres variables que es fan servir per modelar la senyal del satèl·lit. Com a comentari, dir que, per exemple, us he comentat al començament que hi havia una missió que va durar de 2011 a 2015 i aquesta portava incorporada un instrument que permetia mesurar al mateix temps el vent i la temperatura de brillantor, amb el que no necessitaves aquestes dades auxiliars. I l'altra missió que es va fer després, que encara està viva, americana, també va incorporar un escateròmetre per intentar mesurar la rugositat del mar i així poder predir de manera més precisa la salinitat, però aquest escateròmetre va durar 2 setmanes. I llavors només hi ha el radiòmetre que permet, però ha de fer servir dades auxiliars com nosaltres. Això per una banda. I per altra banda, les missions futures ja no són
concebudes només amb un instrument, sinó que són multiinstruments i ja se suposa pues, que en les que s'estan dissenyant pues, que portaran instruments que mesuraran a la mateixa vegada no només la radiació que rep en banda L, però també en altres bandes i de manera que es poden recuperar de manera simultània no només la sanitat, sinó totes les variables que es necessiten recuperar per modelitzar la senyal. Bé, però no era això el que us volia explicar. El que volia explicar és com minimitzem, quina funció definim per invertir i poder recuperar el valor de sanitat. Doncs típicament el que es feia servir són els mètodes d'inversió bayesià. Per què? Perquè quan tenim unes mesures que no tenen biaixos, que tenen errors independents, que són gaussians i que tenen una desviació típica coneguda, aquests mètodes d'inversió bayesians permeten recuperar la variable sanitat o la variable que estiguem recuperant amb el mínim error possible. I aquests són els mètodes que es van fer servir des del començament de la missió fins a molt avançats. Però quin problema hi ha? Pues hi ha que realment en el cas d'ESMOS, de les mesures d'ESMOS, els biasos, o sigui, els errors tenen biasos, aquests biasos són sistemàtics, depenen de la posició d'antena, depenen de la posició geogràfica, els errors estaven correlats i, a més, l'error que s'estimava que tenien les mesures estava subestimat, és a dir, l'error real que s'observava era més gran que el que es coneixia. Per tant, en 2017 proposem un canvi de paradigma i anem a fer una recuperació no bayesiana, que en veritat és molt més senzill. El que fem és, en lloc d'ajuntar totes les mesures que obtenim en una passada satelital per poder recuperar un sol valor de salinitat amb la major precisió que puguem, que a més una mica no era veritat perquè no s'estaven complint les hipòtesis, el que fem és recuperar una sola variable de sal, una sola mesura de salinitat per cadascuna de les mesures que vas obtenint. Recordeu que sobre un punt de la Terra el satèl·lit va escombrant, va passant i, per tant, rep molt, o sigui, té un conjunt, té com unes 100 mesures per cada punt sobre la Terra en cada passada orbital. Bé, quan fèiem això d'una recuperació per cada mesura, en particular el que ens permetia era fer una caracterització i correcció dels errors a partir de les propietats estadístiques que tenien les distribucions de salinitats que s'adquirien sota les mateixes condicions. És a dir, sabem que tenim uns errors que ens depenen de la posició a l'antena. Depenent d'on estiguem a l'antena, tenim uns errors. Depenent d'on estiguem geogràficament, la distància, cost, etc., tenim un error. I depenem, a més, si estem pujant amb el satèl·lit o baixant amb el satèl·lit, els errors també canvien. Per tant, canviem el paradigma. Recuperem una sola salinitat per cadascuna de les mesures, ho fem al llarg d'uns quants anys, perquè ja en el 2017 teníem uns quants anys, i ara classifiquem aquestes salinitats en funció de les condicions d'adquisició. I cadascuna d'aquestes classes, mirem les característiques estadístiques de cadascuna d'aquestes classes. En particular, el promig d'aquestes salinitats, per exemple, representarà el promig geofísic de la salinitat al llarg de tots els anys que hem fet servir per calcular aquesta distribució en concret, més l'error associat en aquestes condicions de recuperació. Bé, doncs aquest canvi de paradigma va comportar una millora de qualitat molt significativa en els maps. En els mapes ens va permetre recuperar salinitats en el mar Mediterrani. Van demostrar que realment sí que podíem recuperar salinitats en l'oceà Àrtic i que estaven veient la variabilitat dels rius de l'Àrtic allà. I ara passem al següent. I el següent va de com millorem els mapes de nivell 3 a nivell 4. Això són els mapes de nivell 3 vells, d'acord? Allà on teníem molts llocs on no teníem mesures. Doncs per passar a nivell 4, el que fem és intentar fer servir mesures addicionals que no són proporcionades pel mateix satèl·lit
per tal de millorar la qualitat del mapa. Com per exemple la temperatura superficial del mar. Hem dit que la temperatura superficial del mar és una variable vella, en el sentit que fa molts anys ja que s'està recuperant i que per tant té una qualitat superior a la qualitat de les mesures de salinitat. Però com fem servir aquestes temperatures per millorar el mapa de salinitat? Doncs bé, fem servir el que es diu els exponents de singularitat, que dit d'una manera així fàcil, el que ens fa és mesurar, ens quantifiquen quina és la regularitat local d'una imatge, d'un fluid o d'una variable oceanogràfica, en aquest cas. No? De manera que aquí tenim una imatge de temperatura superficial, de la temperatura física, calent fred de l'aigua, i a la dreta tenim una imatge dels seus exponents de singularitat. Doncs bé, quan nosaltres mirem una imatge de temperatura i una altra de salinitat, veiem que tenen característiques diferents. Però quan veiem els seus exponents de singularitat, els seus exponents de singularitat s'assemblen molt, si és que no són els mateixos, entre les dues variables. Per tant, el que fem és fem servir aquesta informació, que en principi ha de ser comú, per millorar la qualitat de la mesura d'una variable quan en tenim una altra que té una qualitat més bona. Llavors, típicament, vam fer servir els mapes de temperatura, com he dit, d'Ostia, és un producte de temperatura superficial del mar, per millorar els mapes vells que teníem de nivell 13 d'SMOS. Bé, la idea és, busquem funcions que especialment varien, són suaus, perquè si no fossin suaus, aquestes introduirien uns exponents de singularitat que serien que farien que els exponents de singularitat de la salinitat i de la temperatura no fossin els mateixos. Bé, aquesta tècnica ens va permetre, sobretot en els mapes primers, dels primers anys, millorar molt la qualitat dels mapes i de les estructures que definien aquests mapes de salinitat. I actualment encara fent servir la tècnica aquesta, tot i que ja partim d'uns mapes de nivell 3 que tenen molt més bona pinta, la fent servir per diverses funcions. En primer lloc, perquè ens permet, tot i que tenim recuperacions a quasi tot el globo, ens permet definir millor les estructures espacials d'algunes regions. Això és l'estret de Gibraltar, aquesta regió és important perquè l'aigua del mar Mediterrani és una aigua molt salada, l'aigua de l'Atlàntic no és tan salada i llavors hi ha una corrent, el gir d'Alboran, i és molt interessant veure com l'aigua de l'Atlàntic entra per l'estret de Gibraltar i és dispersa per la conca algerina. Aquesta tècnica ens ha servit per poder detectar les estructures aquestes més petites, ens ha servit per poder reduir el soroll de les adquisicions en el mar Bàltic, que és una de les regions més difícils on es pot recuperar, per lo que us havia comentat, de que la costa té una geometria molt complicada i que, a més, té unes propietats físiques que es congela l'aigua, amb la que l'aigua és molt freda, després es descongela, etc. Ens ha permès per millorar no la salinitat, sinó les temperatures de brillantor, és a dir, l'input que fem servir per recuperar les salinitats de les temperatures de brillantor. És a dir, hem aplicat aquesta tècnica no a la salinitat, sinó al pas anterior, i això ens ha permès millorar molt la qualitat de la salinitat del Mar Negre, que hem dit que és un mar que està molt contaminat. I ara estem treballant en l'oceà austral i volem fer servir aquesta tècnica per detectar les salinitats dintre les polínies. Les polínies són dintre del gel, es creen com trencaments de gel i, per tant, aigua, i a conèixer l'evolució de les polínies i quins són els fenòmens que fa que es produeixen són importants per conèixer la dinàmica del gel i la fragilitat del gel i com està evolucionant el gel en aquest context de canvi climàtic. I això és tot. Moltes gràcies per escoltar-me i, sobretot, si teniu algun dubte, doncs...
Bé, moltíssimes gràcies a tu, Estrella, per aquesta magnífica xerrada. Realment torna a tenir un exemple d'on les matemàtiques apareixen per tot arreu i has tocat moltíssimes branques de les matemàtiques amb un problema molt definit, no? Que és mesurar la salinitat. Com ens has explicat, que et vas trobant tot de problemes, un darrere l'altre, també com es va resolent amb diferents tècniques, superric, i un altre exemple de com, vaja, sense ser matemàtic o tenir una base molt forta en matemàtiques, de matemàtiques aquest problema no el pot resoldre, no? Ens agraïta també que hagis fet la xerrada tan entenedora. I bé, veig que hi ha alguna pregunta pel xat. No sé si... no és cap pregunta. També agraïta que, fixeu-vos, que hi ha una de les tècniques que no havia aparegut fins ara, almenys no explícitament, que és l'anàlisi de Fourier, sovint és, o el so, o anàlisi de dades, no? Està bé veure que com l'imatge surt de manera natural i es fa servir de manera massiva, no? Per tant, agraïta que hagis fet aquest tema també. Bé, jo no tinc cap pregunta concreta. Si algú té alguna, molts agraïments, veig per aquí. M'afegeixo els agraïments. Doncs, bé, si ningú té una pregunta concreta per Estrella, passarem a la Cuenda. Gràcies, Estrella, per la xerrada d'altre cop. I bé, voldria agrair a tots els ponents d'haver fet aquest esforç. Com heu vist, hem tingut ponents d'altíssim nivell i que han fet un esforç magnífic en fer entenedor a tota l'artilleria de matemàtica que fan servir. Per tant, agraïm-vos aquest esforç que heu fet. Realment, jo surto molt enriquit de tot el que ens has explicat. I bé, també volia fer un petit èmfasi en una qüestió. Com hem dit al principi, el món de la imatge és enorme, no es pot ser exhaustiu amb cinc xerrades. I un dels grans absents era potser, almenys el que podia semblar dins del programa, era la imatge clínica. Però fixeu-vos que ha sortit de manera recurrent en diferents xerrades, d'acord? I les tècniques que es fan servir són molt similars a les que hem vist, segur que n'hi ha més, no? Però ha anat apareixent de manera recurrent. Doncs dit això, Montse, no sé si vols afegir alguna cosa. Bé, només agrair de nou a tots els participants. Crec que ha sigut un matí, diguéssim, llarg, en aquest sentit, molt ric, amb moltes ponències, però vosaltres no veieu el número de participants, però realment la mitjana jo crec que ha estat superior a 80 en tots els moments i que el formulari, diguéssim, teníem uns 110 inscrits, però qualque cosa pensem que des de la societat doncs, és una bona oportunitat i tal com dèiem en algun moment, doncs penseu que tots aquests materials estaran a disposició, com ja ho estan els de les jornades passades, a la pàgina web de la societat amb un nou apartat que es diu Materials. I ja contactarem també amb vosaltres, no?, per anunciar-vos quan es pengin les transparències, d'acord, els vídeos i tot això. Agrair també doncs, el Cristian, no?, que és dels joves doncs, que s'incorporava, d'acord, i que també el tenim en pantalla. No sé si ell també com a professor de secundària novell vol ara finalitzar també amb unes paraules abans de donar pas a la Dolors. Endavant, Cristian. Sí, bueno, una mica ja vaig alineat amb el que deia l'Albert, eh? O sigui, tot això que hem anat veient i que d'alguna forma hem d'aconseguir traslladar a les aules dels instituts, no?, per anar despertant tot aquest interès i que d'aquí 10-15 anys, no?, les persones que estiguin fent xerrades, o més anys, eh?, les que estiguin fent xerrades en una jornada com avui, doncs siguin aquests joves que ara hem de despertar-los i aquest interès. I amb tot el que hem anat veient al llarg d'aquest matí, crec que tenim moltes eines per plantejar-nos coses, no?, per portar a l'aula el dia de demà. Moltes gràcies i crec doncs, que ja podem donar pas a la presidenta, que anem puntualíssims, no?, a les dues que teníem prevista a la calenda. Endavant, Dolors, moltes gràcies. Hola, bueno, no sé, em feu cloure a l'acte, però ja ho heu dit tot, no? Jo només puc repetir... Se'm sent bé? Vale, d'acord, és que estava fent servir uns cascos que normalment no els faig servir i aleshores
Em sento molt estranya, diguéssim, no, amb això. Bé, gràcies als ponents, gràcies a tots, no, per tota la feina. Gràcies a la Montse i a l'Albert, que a més han anat fent comentaris molt encertats, i benvingut al Cristian, no? Contem amb tu per més coses de la societat i contem amb tots perquè ens feu els vostres comentaris, ens els feu arribar a través de, si voleu, de xarxes socials o si no, a la pàgina web trobareu el nostre correu. Vull dir que tots els comentaris són molt benvinguts. Aleshores, per no repetir-me molt i per fer una mica de propaganda de la societat i lo que vindrà, no? Pues us volia, he aprofitat i us he preparat una mica de propaganda institucional, si voleu, de les properes activitats. A veure si fem així. D'acord? Clar, aquesta setmana va ser el Dia Internacional de les Matemàtiques, però per nosaltres, per la societat, també és una setmana molt especial perquè estem en plena celebració de la prova Cangur, que normalment només es feia el tercer dijous de març i s'ha acabat, però aquest any les coses són tan complicades amb l'ensenyament i amb moltes altres coses que hi ha la possibilitat de fer-la fins aquest proper dilluns, no? Vull dir, gràcies a tots els que esteu aquí, per que si sou professors de secundària, que a més feu una feina d'apuntar-vos els vostres alumnes, no? També sabeu que tenim molts més concursos i que això ho podeu mirar sempre a la pàgina web del Cangur, no? Que és, diguéssim, bueno, té una activitat diferent i és una pàgina web de la diferent de la de la societat, no? La propera activitat, que ja estem escalfant motors, no? Per aquí amb els, entre els oients, no? Entre els participants, veia la Judit Chamorro, estem preparant pel proper 12 de maig la jornada de les dones matemàtiques de la SCM. Això, el 12 de maig, torna a ser una jornada que es celebra a nivell internacional i que es celebra a nivell mundial per visibilitzar la feina de les dones matemàtiques, no? Ja heu vist que en aquesta jornada dels 5 patentlistes hi teníem dos senyors i dos senyores, per tant, anem molt en compte amb realment no descuidar-nos de fer visible la feina de les dones que treballen en matemàtiques, no? I aquesta jornada, a veure, en principi, si no passa res, bueno, ara sembla que la pandèmia s'ha gripalitzat i ja pràcticament no existeix. La idea és fer-ho en format presencial als locals de l'IEC, no? I també en format online, no? Us convidem a participar i ja us anirem mantenint informats del que fem amb això d'aquí. Aquest any també organitzarem, això ja serà el 15 d'octubre, aquestes jornades d'educació matemàtica, no? Que arriben a la seva 17a edició i que es fan juntament amb la Societat Matemàtica del País Balear, que aquí, sembla que no m'equivoco, aquest és un logo tan xulo que tenen, no? La Societat d'Ensenyament de Matemàtiques de la Comunitat Valenciana, el Cobaritzmi, no? Que és això d'aquí, la FEMCAT, no? Sempre molt present i amb la que fem moltes activitats, i nosaltres mateixos, no? Per aquesta jornada del 15 d'octubre es parlarà de la comunicació matemàtica a les aules, no? I, bueno, us convidem a participar-hi i a dir la vostra i anant-nos dient el que creieu que ha d'haver-hi, també, perquè, bueno, això, tot això s'està organitzant ara i es pot fixar, no? I finalment, diguéssim, una mica també pensant amb el caire que s'havia agafat aquesta jornada, us volia comentar que tenim aquesta sèrie de... Fem una jornada que s'anomenen la funció de les dades. Aquí us he posat... Això s'organitza el cartell del que es va fer aquest any, que era la funció de les dades en un cert lloc. I aquesta vegada va ser la funció de les dades al món biomèdic. Això s'organitza conjuntament amb el CRM, la Societat Catalana d'Estadística, i aquest any vam incorporar també l'Associació Catalana d'Intel·ligència Artificial, que ja veieu amb aquesta gran quantitat de dades, no? Les tècniques d'intel·ligència artificial són com una mica omnipresents. Això cap al mes de novembre ho tindrem, no? I com ha dit l'Estrella, no? Que m'ha agradat molt, gràcies Estrella pel comentari, no? Sobre el premi, m'ha emocionat, no? De dir que això t'havia ajudat i t'havia animat amb la teva carrera, no? O sigui, la societat fent publicacions, que ja ha comentat la Montse, no? Al Notícies, i que intentem, per exemple, al Notícies, que surti tota aquesta activitat, però també hi ha una revista científica, no? Que porta el... Tenim en editor en cap el Toni Guillamón, que també s'està escoltant per aquí, no? Organitzem reunions científiques, no? I després organitzem
també tenim premis, no? Per exemple, aquest que dia el millor treball de fi de grau i el millor treball de fi de màster, no? Aquests són els premis Netter i Galois, que aquí també us he posat al cartell d'aquest any, no? Aquest any també, aquest proper curs, també hi haurà un premi al Verdou a un article original de divulgació matemàtica en català, i aleshores això ho voldria dirigir especialment a aquests ponents que s'han fet aquestes xerrades tan fantàstiques. Ostres, si teniu ànims i us animeu a veure preparar un d'aquests articles, no? Això per preparar això sortirà el cartell de premis Sant Jordi de l'IEC, que el lliurament de premis serà el dia de Sant Jordi del 2023, si no passa res estrany, no? I això la presentació de candidatures s'obre l'11 de setembre el proper 11 de setembre d'aquest 2022, no? Vull dir que si us animeu a fer un article, no?, explicant una mica més, no?, ja que s'ha fet la feina de les xerrades, o algun dels oients, vull dir que, òbviament, això està obert a qualsevol que vulgui presentar el tema i us animem a presentar-vos, no? Vull dir, crec que ens fa molta falta tenir bona recerca, bona divulgació matemàtica en català, no? I aleshores, vull dir, us animem aquí i si us animeu a fer l'esforç, us podeu presentar amb aquest premi, que crec que, a més, té un premi substanciós també, econòmicament, vull dir, com això d'aquí. I una altra cosa que també fa molta il·lusió comentar, perquè aquí dos dels nostres ponents, no?, han confessat, han dit que havien fet la tesi en sistemes dinàmics amb el grup que va fundar la UB, en Carles Simó, i de fet en Carles Simó una de les coses que fa és finançar-nos un premi que es diu a Barcelona Dynamical Systems, Barcelona Dynamical Systems Prize, que és un premi que es convoca cada dos anys al millor article en sistemes dinàmics que es publiqui al món, vull dir, amb això a Catalunya, no? I això ara, aquest també és un premi que s'obrirà, no? I, bueno, simplement us ho volia comentar, no?, que està relacionat amb això. I, com us deia la Montse, a part de la nostra pàgina web, a part de, bueno, estar al cas de les activitats i de les coses que fem, també ara hem posat aquí amb aquesta adreça, no?, a l'apartat que hi diu materials, podeu revisar tots els vídeos de jornades, lliçons inaugurals, coses que s'han anat fent, no?, i que tenim enregistrades. Aviat suposo que hi haurà també els vídeos d'aquesta jornada, que també podeu trobar l'IEC té una secció de vídeos, però sé que ja està tot molt barrejat. Aquí ho tenim posat especialment. Per exemple, dels vídeos que hem produït per la jornada de les dones, explicant experiències de dones matemàtiques, que estan fent ara matemàtiques i que estan treballant en matemàtiques actualment a Catalunya. Crec que pot ser un material interessant i que a vegades, pues, per motivar les noies, no?, aquestes que sembla que les matemàtiques no atrau gaire, pot ser útil, no? Bueno, i disculpeu la secció propaganda, però volia explicar-vos una mica què és que hi ha i animar-vos a participar en la societat. I gràcies per l'atenció i la paciència. I, bueno, pleguem aquí, anem a dinar i bon profit a tots i moltes gràcies.